sembla que és la seva senyora que diu que era un idealista, tant en el camp periodístic com en el polític. Ell marxa de Barcelona el novembre del 37, com molta gent va marxar en aquella època, va creuar la frontera pels Pirineus i on hi va estar amagat una setmana. I després torna a Barcelona, en acabar la guerra, estudia dret i filosofia, que això ja és una família, doncs el seu nom, i això ho explica. S'explica en el llibre el fet que es digués Tristany no és perquè era un caprici de la família, sinó perquè era eren wagnerians. I per tant, en aquesta ciutat hi ha hagut els wagnerians, els antiwagnerians, que han fet estralls durant, s'han dit tot el món, no? I això ho explicava el Josep Pla. Va col·laborar, com jo mateix, al començament, va col·laborar a la premsa, que era un diari del Movimiento. I hi vaig col·laborar juntament, signàvem conjuntament amb el Josep Ramoneda. Recordo que vaig fer una entrevista a l'Adolfo Marcellac, aquí al Poligrama, com els dos, el Tristany comença allà molt poc, i després passa, diguem-ne, passa a La Vanguardia. I La Vanguardia, doncs, jo he descobert aquí coses que desconeixia, algunes, no? I m'han interessat força, no? I el fitxa Luis de Valenzuela. Em sembla que ja és l'any 40 pocs, com a criticat. I a la vegada entra en el món de Destino, en el món d'Ignasi Agustí, de Santiago Nadal, Josep Ramon Masoliver, Josep Pla. Bé, i arriba a París l'any 1948 com a corresponsal, 48-49. I m'ha fet gràcia també perquè un dels primers llibres que jo vaig llegir era un llibre de Víctor Kravchenko. Jo tenia 10 o 12 anys, al meu poble, un senyor que tenia llibres i llegia això. I era un llibre que va causar un gran escàndol en el començament de la Guerra Freda, que jo escopí la llibertat. I ell va fer una sèrie de reportatges sobre Kravchenko, no tant perquè fos un comunista que havia jurat del comunisme, sinó perquè era un home que parlava de la llibertat. I això el senyor Valenzuela no li va interessar i el va fer tornar. I un dia m'ordenà retornar immediatament a Barcelona. Jo estava dimitit, perquè parlava, encara que fos d'una manera indirecta, de la llibertat. Això era l'any 49, no? Va ser una de les primeres dimissions de Tristany, perquè jo crec que els periodistes de cert renom han dimitit moltes vegades, de moltes coses, i han tornat a reaparèixer. I després també veig que en el llibre surt l'amistat que té amb el Santiago Nadal, que és una amistat que no es trenca. Hi ha algunes que es trenquen, es trenquen pel poder. Pel poder fa amics, però també fa enemics, no? Bé, llavors està per aquí, torna a Barcelona, i l'any 55 fins al 63 se'n va a Londres. Jo crec que aquest va ser un punt definitiu de la seva biografia, en el sentit de, clar, mentre ell estava a Londres aquí passava moltes coses, no? De la llei de premsa, i sobretot hi va haver el cas Valenzuela. El cas Valenzuela va ser l'any 60, i a la vegada ell també vol fer més coses i és anomenat conseller de premsa de l'ambaixada espanyola a Londres i l'ambaixador era el marquès de Santa Cruz, una d'aquestes famílies ràncies espanyoles. Mentre es produïa el canvi